Hola, què tal? Soc la Txell i aquest és el meu canal Lectora Confinada. Avui vinc a parlar-vos de llibres ideals per a aquesta època de l'any, per l'estiu i per les vacances. Si voleu descobrir quins són, no us mogueu. Abans que res sí que vull dir que no penso que hi hagi cap gènere que sigui especial per cap època de l'any, ni que a l'estiu només es puguin llegir llibres lleugeríssims. Jo sí que és veritat que és un tipus de llibres que m'agrada com intercalar-lo de vegades amb altres lectures més denses i que potser en el moment de l'any que estem, no tant perquè s'apropin les vacances, o sigui, sí, o sigui, no tant perquè estiguem de vacances, sinó perquè s'apropen, en el meu cas, s'apropen les vacances, és un moment de l'any que quan s'apropen les vacances és complicat, perquè ja com que me'n vaig, no? Hi ha com molt de volum de feina per deixar llest abans de marxar. Llavors és veritat que potser, no? Amb altres llibres que estic llegint més totxos, més llargs, més densos, em ve de gust intercalar lectures més fresques, no és que m'agradi l'adjectiu fresc, però bueno, ja m'enteneu, més àgils, més curtets, no? Tots els llibres dels que us parlaré avui tenen menys de 300 pàgines, i em sembla que són ideals per èpoques, doncs això, no? En un moment d'estar a la piscina, a la platja, fent un cafè en una terrassa, o viatjant, no? A vegades els trajectes d'avió o de tren, també, no? A mi és que el llibre m'acompanya sempre al bolso, llavors són llibres que són petitets per ficar-los al bolso també, no? Llavors, bé, jo us els recomano, us els deixo, els he etiquetat ara com categoria de llibres per l'estiu, però si els llegiu per Nadal, perquè us els he recomanat jo, també estaré encantadíssima. Llavors, els que no... Un gènere... Avui no parlaré de cap thriller, per exemple, això sí que ho he deixat clar, perquè sí que faré un vídeo en un moment de l'estiu, no? Més específic de thrillers, que també sé que és un gènere que sol agradar així d'àgil per desconnectar, però avui no n'hi ha cap. I després tampoc trobareu cap novel·la romàntica ni cap comèdia romàntica en aquest vídeo. Sé que és un gènere que es sol associar molt amb l'estiu, amb les vacances, amb la platja, però jo no és un gènere que... És un gènere que havia llegit molt en el passat i que crec que el vaig cremar, llavors estic en un moment que no em ve de gust, potser en un altre moment em torna a venir de gust i llavors us faig un vídeo de romàntica. No ho crec, però vull dir, podria passar. Sí que és veritat que jo reconec que hi ha, així, per sobre, dues comèdies romàntiques que em van agradar moltíssim i que segueixo recomanant, tot i que no llegeixo romàntica, que són Piso para dos, de Beth O'Leary, i La hipòtesi de l'amor, de l'Ali Hazelwood. És veritat que els vaig llegir fa 3-4 anys i encara ara en tinc com molt bon record, els llibres d'aquest... Però no és el tipus de llibres del que us vull parlar avui. Però mira, us he colat 2 recomanacions extres, així gratis. Els llibres que us vull parlar avui, com us deia, tots són curtets, tots tenen més de 300 pàgines i són de temàtica molt variada. Llavors, l'ordre amb els que els he posat és una mica l'ordre cronològic amb els quals des del primer que vaig llegir fins l'últim. De fet, l'últim el vaig llegir la setmana passada, per tant, teniu un de fa 5 anys i l'altre de la setmana passada. El primer del que us volia parlar és un llibre que em va semblar molt original, que el vaig descobrir gràcies a una recomanació d'Instagram de la Kènia, de Libros by Kènia, que és de l'editorial Viento Norte, us vaig parlar d'ella també en el primer vídeo, i tornaré a parlar de Viento Norte avui. Es tracta de La maldició de la iaia Berta, escrita per Eva Miñana. És una història que em va semblar tan tendra, tan bonica, és una història superàgil, és un llibre molt curt, jo el tinc en digital, no us l'ensenyo en físic perquè no el tinc, el podeu trobar. És un llibre autopublicat, això sí que em sembla que val la pena destacar-ho, perquè és per aquest motiu probablement és un llibre que ha passat molt desapercebut, i el recomano pel que us deia, no? Perquè és un llibre que és molt bonic i que, com no té una gran editorial al darrere, és un llibre fàcilment, no?, que passa desapercebut. Llavors, us llegeixo la sinopsis, que la tinc aquí a l'iPad. Diu, relacions familiars... Bueno, és un llibre en castellà, passa que tinc aquí la sinopsis que me l'ha en català una mica per explicar-vos. Diu, Berta, una dona de 88 anys, decideix traslladar-se a una residència per afrontar la pèrdua progressiva de la seva memòria. Allà coneix a la Rosita, una dona amb una energia extraordinària i un passat difícil de deixar enrere. Un dia, després d'escoltar la notícia d'una possible ruptura matrimonial dins del seu cercle proper, la Berta revela que existeix una terrible maledicció que persegueix les dones de la seva família. Una separació vaticina una mort. A partir d'aquest moment, Berta, la seva filla, la seva neta i la seva besneta, juntament amb la Rosita i Malena, la seva amiga de tota la vida, s'uniran per descobrir l'origen d'aquesta amenaça, amb la imprudent innocència de no reparar en el risc que comporta conèixer la veritat. El veritable repte de Berta serà fer realitat un últim desig abans d'oblidar-lo. Aquesta novel·la, com la sinopsis veieu, només la sinopsis ja em sembla molt original, és una novel·la que a part del punt aquest de la maledicció, no?, d'intentar entendre el perquè d'aquesta maledicció, té un punt molt entranyable. Els personatges són
la Berta, la Rosita. La Rosita és un personatge, de veritat, dels que se't queda a dins. La Berta també, evidentment. Tots, tota la família, no? Llavors hi ha un punt com de relacions familiars, de voler com deixar un record construït, no? La vida, en el moment que estàs començant a oblidar-la, no? Em va semblar, aquí l'Eva Miñana ha fet una feina preciosa i com és un llibre que jo em nego a que passi desapercebut, si el llegiu gràcies a mi, la veritat és que estaré supercontenta. I sobretot, si el llegiu, digueu-me què us ha semblat, perquè són d'aquests llibres que m'agrada insistir molt, perquè no es veuen a les llibreries, no es veuen massa per xarxes ara mateix, llavors jo segueixo insistint. La maldició de la iaia Berta. Aquí us deixo la imatge per aquí, perquè, com us deia, no el tinc en físic. Un altre llibre, que no té res a veure amb aquest, jo, el que us deia, de gèneres variats, es tracta de Diguem-ne amor. Diguem-ne amor sí que el tinc, però el tinc per aquí darrere, en algun lloc. No sé, se m'ha fos una bombeta d'aquí dalt, no sé si amb el vídeo s'aprecia, crec que no, perquè amb la llum aquesta crec que ho he compensat bastant, però se m'ha fos una bombeta. Aquesta habitació és superfosca i com tinc doble fila de llibres a cada lleixa, bueno, hi ha llibres on no toca la llum i no els trobo. Llavors no he tingut temps de buscar, no tinc ganes de posar-me a remenar i us en poso la imatge una altra vegada i ja està. Es tracta de Diguem-ne amor, de Marta Vives. Publicat per Ara Llibres el març del 2022, o sigui, ja fa 3 anys. Jo el recordo allò, bueno, si el març del 2022 el recordo crec que me'l vaig comprar un Sant Jordi. Es tracta de 12 relats basats en històries d'amor reals que van més enllà de la concepció tradicional de l'amor romàntic. El que us deia, no us porto cap comèdia romàntica, no us porto cap novel·la romàntica com a tal, però us porto una novel·la, no? Una novel·la no, és no ficció, de fet, que està composada per 12 relats que parla d'amor. De quin tipus d'amor? De tipus d'amor diferents, no? De tipus de relació diferents. Llavors, penso que és un llibre que és molt bonic, que a mi en el moment que el vaig llegir m'agrada molt, i que, no sé, si sou de llibres de relats, em sembla una bona opció, no? Un altre llibre, aquí tinc, no?, tot el resum fet dels llibres que us volia recomanar. Aquest sí que el tinc en físic, i aquest sí que el tinc aquí localitzat, i us el vull ensenyar. És aquest. Si el agua nos lleva, d'Elena Peña, de Viento Norte Editorial, de l'editorial que us deia, no? El primer vídeo us vaig parlar d'aquesta editorial. També, torno igual que el llibre de l'Eva Miñana. El de l'Eva Miñana és autopublicat. Aquest és d'una editorial molt petita, també, molt poc coneguda, que difícilment el trobareu a les llibreries. Llavors, amb aquests em faig especialment pesada perquè realment aquest llibre, el de l'Eva Miñana no, perquè no el tinc en físic, però aquest llibre quan l'he deixat ha agradat, no? Quan l'he recomanat i l'he deixat a alguna companya, ha agradat. Llavors, doneu una oportunitat perquè em sembla un llibre molt bonic, molt original, no? Em va fer molta gràcia quan el vaig llegir perquè va sortir com amb poca diferència de temps a l'Esperando el diluvio de Dolores Redondo, no tenen res a veure un llibre amb l'altre, però sí que estan ambientats al mateix lloc i al mateix moment, a les inundacions de Bilbao del 1983. Unes inundacions de les que jo no tenia ni idea, evidentment jo tenia 2 anys, el 83, per tant no en podia tenir ni idea, però sí que és veritat que em va fer com molta gràcia el mateix any, no? El mateix moment, el mateix estiu pràcticament, no me'n recordo si d'estiu o tardor, no? Que sortissin els 2 llibres a la vegada pràcticament, no? I que parlessin del mateix. Llavors, us deixo la sinopsis d'aquest, perquè, com us deia, no? És un llibre poc conegut, també molt curt, i del que us donaré més la xapa perquè no és tan conegut com la resta, no té una gran editorial al darrere, per tant, yo us dono la chapa amb les llibres d'editorials petites. Diu, en Madrid, Nuria acaba de perder a su madre cuando recibe una llamada desde un hospital de Bilbao. Su padre, supuestamente fallecido en las inundaciones que asolaron la ciudad en 1983, se encuentra en coma tras ser rescatado de la ría. Llevado por la doble necesidad de huir de su presente y de descubrir la verdad sobre su pasado, se traslada al lugar de origen de sus padres para desenmarañar las innumerables mentiras tejidas a su alrededor. Paralelamente, en esta ciudad, Damaso, el vecino de su padre, reza para que éste no despierte del coma y revele lo ocurrido la noche que se precipitó a la ría. Una historia que comenzó con una relación clandestina llena de renuncias que quedó marcada por las terribles inundaciones de 1983. L'argument és original, no? Té una part, evidentment no és un thriller ni molt menys, però sí que la part aquesta, no? A mi m'havia dit que el meu pare estava mort, qui és aquest senyor que està a l'hospital ara, que em truquen, no? Que està en coma. Llavors, el punt aquest de la Núria en un moment de la seva vida que acaba de perdre la seva mare i de cop i volta ha de muntar un trencaclosques sobre el seu passat que desconeixia totalment. Llavors, l'Elena Peña escriu superbé. A més, la mostra està en que aquest és el seu primer llibre, el següent
li va publicar, ara no sé si menteixo, però crec que li va publicar Espasa, i l'últim li han publicat des de Penguin. Llavors, és veritat que no ha parat d'escriure, no? Que aquest llibre és de, ara no recordo l'any, 3-4 anys, perdoneu perquè amb això tinc molt mala memòria, però ja ha publicat 2 llibres més amb editorials grans, no? I jo segueixo sent la pesada que recomana aquest, perquè és el primer i, de fet, m'han agradat els altres, sobretot l'últim em va agradar molt també, però aquest per mi va ser com el més especial, no? Perquè vaig descobrir l'autor amb aquest i em va semblar una història molt bonica, també molt fàcil de llegir, bastant addictiva, no? I que, si voleu descobrir un llibre diferent, també d'aquests menys coneguts per l'estiu, un altre que us recomano molt. A veure, seguim, que ara se m'ha anat la pantalla, on tenia apuntades els llibres, llavors fallos tècnics que de vegades passen amb les tecnologies. Vale. El següent sí que el tinc també en paper, és aquest. D'aquest no us penso llegir la sinopsis, no us penso dir gaire res, perquè l'únic que us diré és llegiu-lo. O sigui, no sé si coneixeu, es diu Hacia la belleza, de David Fuenquinos, no sé si coneixeu l'autor. A mi aquest home m'encanta com escriu, el vaig descobrir amb aquest llibre, llavors un altre, El primer vídeo us deia que a vegades hi ha autors dels que després ho he llegit tot, però que m'agrada com el llibre amb el que els vaig descobrir, no? I aquest és amb el que vaig descobrir i segueix sent, crec, el meu preferit. Reconec que n'hi ha un altre, Charlotte, i l'últim, Una vida feliç, que em va encantar. De fet, m'han agradat pràcticament tots, però aquest és una història que em va, bueno, no sé, em va absorbir. Si mireu la portada, no us llegiré la sinopsis, però amb la portada us podeu imaginar una miqueta, o la portada realment, no? Situa una mica on comença aquesta història, no? Bueno, no us diré de què pot anar, perquè evidentment la portada no diu gaire res més, però sí, la portada té a veure amb l'argument de la història. Llavors, del que destaco d'aquest llibre és com de tots els de Fuenquinos. Fuenquinos té un estil de narrar molt particular, amb molta sensibilitat, escriu novel·les molt curtes sempre, que es llegeixen pràcticament d'una tirada, que a més és que són molt àgils. Aquest no té ni 200 pàgines, és un llibre molt petitet literal, vull dir, part de curtet, és que és molt petit, és l'edició de butxaca bueno, és petitet. I té una prosa tan bonica, escriu, és que el llibre es diu Hacia la belleza i per això també el recomano molt, perquè és com la cosa aquesta per mi és el títol que defineix Fuenquinos, no? És bellesa, no? És un llibre, o sigui, són uns llibres tots amb una sensibilitat, amb una manera d'escriure quasi poètica, però sense ser avorrida. Jo no llegeixo poesia, llavors no dic que la poesia sigui avorrida, però vull dir, quan dic poètic no em refereixo a complicat, no em refereixo a que s'ha d'interpretar, no. Quan dic poètic em refereixo que és preciós, vull dir, és una cosa que són històries dels que commouen, no? Llavors, amb Fuenquinos segur que us recomanaré altres llibres d'ell en altres moments perquè em semblen molt bonics i descobriu Hacia la belleza sense llegir la sinopsis, feu com jo, en aquest cas, perquè el vaig llegir sense haver llegit la sinopsis i va ser una sorpresa meravellosa. Després, un altre, que res a veure amb els anteriors. Com veieu, hi ha una mica així de varietat, Un altre, Copes amb les amigues, no? L'Astrid Vernon havia d'estar en aquesta selecció, evidentment. No us he portat la trilogia d'Albons, perquè ja us en vaig parlar en el primer vídeo, i perquè, bueno, aquest llibre també és un llibre, no?, que crec que encaixa molt en el tipus de recomanacions que us estic fent avui, no? És un llibre de 3 amigues que es coneixen des que eren petites i que han arribat a la cinquantena, no? Que a la cinquantena tot el que això suposa, no? Premenopausa, menopausa, relacions de parella que potser ja fa molts anys que duren, secrets, coses insuportables també de vegades les unes de les altres, aquelles coses que només tolerem els amics que coneixem de tota la vida. Jo sempre tinc la teoria tinc la teoria i no és cap teoria, és una realitat, no? Hi ha amics al nostre voltant que si els haguéssim conegut ara, a l'edat adulta, no? Amb les vides ja com més fetes, no ens haguéssim fet amics, segurament, no? I són amics perquè els hem conegut en moments de la nostra vida on sí que hem encaixat i que si segueixen ara amb nosaltres 30, 40 anys més tard, és perquè alguna cosa han fet bé, ells i nosaltres, no? Llavors, fins i tot les coses aquelles que no els hi suportem massa entren, no?, a dintre la categoria aquesta d'amistat. Llavors, és una mica el que passa entre aquestes 3 amigues. Totes 3 tenen, no?, cadascuna té els seus problemes personals, però al final sempre acaben trobant, no?, encara que a vegades probablement no se suporten, sempre acaben trobant una mica el recolzament a les altres, no? Llavors, jo quan només aquesta portada a mi em transmet una mica de, no?, vinets, copetes, cervesetes, tot el que pensem així en una terrasseta d'estiu, no? I converses llarguíssimes. Llavors, un altre, per l'estiu, per les vacances, per Nadal, és igual, per quan vulgueu, però
l'Esther Vernon sempre recomanada, i aquest llibre jo crec que us pot agradar, si us agrada aquest estil de llibres així més que parlen de situacions de la vida quotidiana. Continuem, perquè en tinc uns quants. Bé, un altre que també tinc en físic, però bueno, per aquí darrere, és A casa teníem un himne, de la Maria Climent. Us deixo la sinopsis, que la tinc per aquí. Diu: la trama segueix a la Remei, una dona de més de 40 anys, casada i amb un fill que treballa moltes hores a l'hospital i està absorbida per la vida domèstica i professional. La seva germana, la Marga, una mica més jove, és soltera i sense cap projecte vital ni professional que la lligui amb la sensació que li ha passat la joventut sense adonar-se. La mare, l'Erne, fa més de 15 anys que es va instal·lar a Itàlia i ha construït una nova vida allà, deixant enrere la vida del poble i les seves dues filles, que no li perdonen. Quan la Remei arrossega la Marga fins al cor de la Toscana perquè necessita un refugi, aquestes tres dones distanciades i diferents hauran d'aprendre a entendre's i a comunicar-se i lluitaran per retrobar-se després que es desveli un secret familiar que va marcar definitivament la vida de totes tres. És una història molt curta també, com totes les altres, com cap passa les 30 pàgines, com us deia, per tant, insisteixo en que són curtes perquè són molt de llegir-les. Jo he triat avui per pujar aquest vídeo, no, al cap de setmana de Sant Joan, perquè és un cap de setmana llarg, no? Molta gent farà el pont, llavors per llegir-lo un cap de setmana o en un pont, aquests llibres són ideals. Aquest concretament, l'autora té un llibre abans, que es diu Gina, que tothom m'havia recomanat molt i em va agradar, però reconec que a mi aquest em va tocar més la fibra, ja sigui perquè vaig connectar més amb un dels personatges, perquè em vaig sentir més identificada amb algunes coses, no perquè m'assemblés a un personatge en concret, però sí que em vaig sentir més identificada amb algunes coses. Si em coneixeu i heu escoltat una mica l'argument, podeu saber amb qui em vaig sentir identificada, no? Però bé, no perquè m'assembli aquesta persona, no, però sí que amb alguna cosa, no, em va emocionar aquest personatge. Llavors jo recordo estar-lo llegint en una cafeteria, no, fent un cafè un dia a la tarda i perdre l'emoció del temps i no marxar fins que el vaig acabar. I de fet vaig acabar plorant a la cafeteria, plorant, se'm va caure la llagrimeta, no? No és un llibre dramàtic, bueno, sí, clar, té el seu drama, si heu vist la sinopsis té el seu drama, però no és un drama com a tal, és un llibre bonic, és un llibre de relacions familiars, és un llibre d'això, no? De tres dones que intenten entendre's amb el pas dels anys, no? Amb un distanciament que hi ha hagut imposat una mica per la mare, però per aquesta mare que fugir a la Toscana ha sigut l'única opció que li ha quedat, no, en aquell moment. Llavors, com, no, ja totes adultes es retroben, no, en un altre moment vital i poden com recol·locar certes coses entre elles, no? Llavors, la Maria Climent també és una altra autora que recomano sempre, perquè escriu novel·les breus, però d'una manera molt bonica. Per tant, una altra, no? Si voleu per l'estiu un altre llibre que us emocioni sense ser una cosa dramàtica, la Maria Climent també és una bona opció. Un altre llibre que també, aquest està editat per l'altra editorial i aquest següent també és de l'altra, es tracta de Cor Agra, de Nora Ephron. Jo no havia llegit Nora Ephron i aquest és la seva única novel·la de ficció, tot i que sembla que està basada en alguna cosa real, però és una novel·la. La resta tinc entès que escriu més assaig i no ficció. I aquest llibre me va recomanar la Dolors Boatella, de la llibreria Va de Llibres de Menorca, l'any passat, crec que sí, l'any passat. I estic esperant anar-hi properament a que em recomani un parell de llibres més, com ja fa uns quants anys que faig, no? A l'estiu, quan vaig a Menorca, la Dolors em recomana sempre un parell de llibres. Llavors, Cor Agra va ser un descobriment, que a més la vaig llegir tornant amb el ferri, tornant de Menorca. És un llibre molt curtet, tot el mateix. Aquests llibres que me'ls he pogut llegir d'una sentada pràcticament, no? No sé si el vaig acabar en el trajecte del barco, però si no el vaig acabar em va faltar poc, perquè és d'aquests llibres molt àgil, no? Que probablement, a veure, no és una comèdia, tot i que té molta part d'ironia, de sarcasme, no? Que ens pot fer riure. Al final no és una comèdia, Jo penso que el rerefons és molt tràgic. I fins i tot l'altre dia parlava amb algú, no? Que si analitzem una mica algunes coses que apareixen en el llibre des de la perspectiva actual, no sé si ens faria tanta gràcia, no? Perquè potser algunes coses ens grinyonarien una mica. Però sí que és veritat que em va semblar una història molt original. Es tracta d'una dona que està embarassada de 7 mesos i que acaba de descobrir que la seva parella li és infidel. Llavors està una mica entre lluitar pel matrimoni o separar-se, molt desbordada, molt desquiciada, no? I a més intercala la història amb receptes de cuina, no? Perquè aquesta dona és escriptora
de llibres de cuina. Llavors, no? Hi ha el punt aquest original, a més, d'intercalar-nos amb receptes, no? Les seves situacions personals, amb un humor molt àcid, no té res a veure amb altres llibres que us parlaré després, que és un humor molt més planer i molt més literal, no? Aquest és un llibre, bueno, si teniu ganes d'algú diferent, punyent, no? Des de l'humor, però més per reflexionar, Nora Ephron, amb Coragra, jo no us puc recomanar cap altre llibre d'ella perquè no n'he llegit cap més, però Coragra és una molt bona opció. Diria que en castellà es diu Se acabó el pastel o alguna cosa així, i em va patar el cap quan vaig veure el títol, perquè no pensava que era un altre llibre de Nora Ephron, i no té res a veure, perquè a més és que diria que en anglès el títol és Heartburn, no? Algo així que sembla més que té a veure amb Coragra, no? No sabria exactament si la traducció literal, però en castellà em va patar el cap. Bé, el següent, vaig pel 8è, encara no en queden gaires, però en queden uns quants. Un altre llibre d'una editorial petita, una editorial de la que ja us he parlat, sembla que es repeteix perquè us vaig parlar del Peligro extremo d'incendio de Juncal Baeza en els 2 primers vídeos i torna a sortir l'editorial 16 en aquest vídeo. A veure, us he de dir que Coragra me'l va recomanar la Dolors Boatella a Menorca i justament aquest llibre, Casualitats de la vida, està ambientat a Menorca. De fet, era l'estiu passat que estava jo a Menorca i en Chris Books d'Instagram va recomanar aquest llibre i em va cridar molt l'atenció. De fet, vaig intentar buscar-lo pel Kindle, no? Per comprar-lo i llegir-lo a Menorca. No va poder ser, no està en digital, només està en paper. Bueno, és un llibre que m'encanta, em va encantar. És un llibre que està narrat per una nena que va viure a Menorca amb els seus pares, uns pares que estan acostumats a traslladar-se. Per la feina del pare estan acostumats a traslladar-se molt de lloc, no? Llavors va petar a Menorca, no? I ens descriu la illa en diferents moments, no? Com és l'hivern, com és l'estiu, i està narrat des del punt de vista infantil, no? Amb la interpretació aquesta de la innocència, no? La innocència dels nens. La narradora és molt peculiar i els seus pares també. Vull dir, els seus pares també, i de fet, tots els personatges que trobo una mica per l'illa, jo ara us llegiré la sinopsis d'aquests i que us la llegeixo perquè veieu una mica la part de segons com, sembla més un conte, no? Que la història una mica, que si no m'equivoco, és bastant, no? Una part basada en la pròpia biografia de l'autora, de la María Gúndez. ¿Vale? Diu, una niña llega a Menorca junto a sus padres. Es uno de los muchos sitios en los que vivirán a lo largo de sus vidas, acostumbrados al cambio. En el Calipso, una casa con vistas a un faro se encuentra su nuevo hogar. Durante este tiempo, María irá creciendo mientras explora partes de la isla en las que se esconden gentes con vidas extrañas. Tendrá una cuidadora monja, 2 novios, un amigo camarero de un puticlub. Hará expediciones a hoteles con guiris, combinará excursiones en un barco, accidentes, piscines que no cubren, és un homenatge a la infància semiautònoma. És una mica de la nena aquesta que fa el que vol una mica en un context com de poble, no? Diguéssim. Els personatges, no? El cambrer del puticlub, el no sé què, al final estan mirats, no? I estan explicats per una nena. Llavors, segurament, si el miratge és una mirada adulta, aquest personatge tindria un altre context, no? I una altra explicació. Però clar, la nena es queda com amb els detalls que li criden més atenció d'aquest personatge, no? Llavors, també, una editorial petita de la que probablement no heu sentit a parlar massa, també m'esteu sentint a parlar a cada vídeo d'ells, però bé, Piscines que no cubren, de María Gúndez, una altra bona opció per l'estiu. El següent és Estado del Malestar, de Nina Leak, editat per Gato Pardo. Aquest sí que no el tinc, perquè el vaig llegir en digital. Aquest, ens anem de Menorca, ens anem a Noruega, Suècia, no recordo si és crec que és, bueno, és a països nòrdics. És que no me'n recordo si és Suècia o Noruega, ara tinc un dubte. Ara serà Finlàndia, perquè jo també em lio de països, però sí que és allà dalt, no? Països nòrdics. I sé que és a països nòrdics perquè al final el bo d'aquest llibre és el posaria una mica al nivell, no té res a veure en l'argument, però si l'hagués d'aparellar amb algun dels llibres que he comentat, seria més amb Coragra, no? Pel tema aquest de la ironia, del sarcasme, no? És una dona que és metgessa de família, no? Diu, la història segueix a Lenin, una metgessa de família competent, però esgotada per les exigències de la vida quotidiana. Atendre pacients que es diagnostiquen a través de Google, mantenir una llar perfecta i complir amb els rols de mare i esposa exemplar. Desbordada, Elin comença a refugiar-se en hàbits poc saludables, com beure gairebé una ampolla de vi al dia i veure sèries de televisió. Tot es complica quan, per error, envia una sol·licitud d'amistat a Bjorn, el seu exnòvio de joventut, desencadenant una sèrie d'esdeveniments que posaran la seva vida del revés.
Bé, la sinopsis us podeu imaginar, no? Un llibre amb humor, no? Un llibre Jo sé que vaig riure llegint aquell llibre, vaig llegir una lectura conjunta, no recordo, diria que era amb Dime un libro, però fa temps, llavors no me'n recordo massa. Aquell llibre, ara us he dit, no sé si us he dit al principi que us els posava en ordre pel qual els havia llegit, i ara m'adono que no, que aquest se m'ha colat, perquè aquest el vaig llegir fa molt de temps, llavors és igual, l'ordre és el que m'ha sortit aquí a la llista que tenia apuntada. Aquest llibre és un llibre que és, també, jo crec que també és menys conegut, no? Gato Pardo tampoc és una editorial gran, llavors també és d'aquests que també m'agrada recomanar. I és un llibre, després he llegit un altre de l'autora, protagonitzat per un home en comptes de per una dona, que és una mica el mateix estil, no? És aquest punt una mica d'esgotament, no? De cansament de la vida, de no puc amb la vida, no puc més, i la dona aquesta acaba en situacions tan surrealistes com que recordo jo, no? Vivint a la consulta i parlant amb un esquelet que té allà, no? Un esquelet que té a la consulta, no? I ella hi té diàlegs amb aquest esquelet. Llavors és veritat que és entre comèdia d'embolics en algun moment, no? A una crítica social, no? A la societat més dels països nòrdics, que no ens hi assemblem gaire, però és veritat que hi ha coses, no? I jo treballo en un centre de salut mental, treballo a la sanitat pública, no? D'alguna manera, llavors el ritme que és una mica d'esgotament, tal, me'l puc imaginar, no sé si als països nòrdics és igual que aquí, però sí que em vaig posar una mica en el paper de la protagonista i em va semblar que feia una crítica molt original i divertida. Per tant, segurament, no? Si no el coneixeu, pot ser una altra bona opció del llibre menys conegut, no? Per llegir i sortir una mica dels tòpics per les vacances. Un altre, Vermuts i Barbuts, aquest no podia faltar. O sigui, aquest és, no us diré que és la novel·la top de les vacances, però sí que és veritat que, si agafem la primera part del títol, Vermuts i Barbuts, aquest el tinc, però li vaig deixar una amiga fa uns mesos, fa uns mesos, i l'ha acabat fa temps, però és veritat que no ens hem vist, o quan ens hem vist jo he anat a casa seva i no m'he recordat de demanar-li, quan ens hem vist aquí ella no me l'ha portat, bé, és igual, sé on està, però no el tinc aquí. Vermuts i Barbuts és un llibre de la Magda Minguet, editat per La Campana, que el vaig descobrir gràcies a una trobada amb l'Esther Invernón, on ens va convidar, ja us vaig parlar al primer vídeo, no? Ens va convidar a una sèrie de bookstagramers per una presentació de la trilogia d'Albons, i vaig conèixer la Magda Minguet i, a través d'ella i tal, l'editorial em va enviar el seu llibre i em va semblar una novel·la d'aquestes de riure. O sigui, és una novel·la, l'argument, no? És superoriginal. La Magda Minguet, si no la seguiu per Instagram, aneu a xafardejar, perquè a part de recomanar llibres, també ens recomana restaurants i menjar, no? Llavors, hi ha la part aquesta més foodie, no? Que a ella li agrada molt. I el llibre es basa en l'aplicació tipus Tinder o tipus, no? Aplicacions de cites, però en comptes de amb fotos nostres ensenyant la millor part de nosaltres, es tracta de fotos de menjar i quedar per anar a menjar, a dinar, a sopar, no? Llavors, la protagonista de la història, que és qui ha creat aquesta aplicació, comença a tenir com diferents cites, no? Cada capítol més o menys ens parla d'alguna cita que ha tingut i són cites, clar, molt divertides, no? De comèdia una mica. Sí que és veritat que si les analitzem, tret de la part aquesta més original de la part del menjar, no? De triar la persona per la foto del menjar, sí que és veritat que fa com molta gràcia, perquè són cites que poden ser com algunes. És veritat que se'n va molt de l'olla, no? Alguns personatges realment són una mala olla total. Però igualment, no? Penses, amb l'exageració, no? Amb portades a l'absurd, però sí que és veritat que tots coneixem algú, hem tingut alguna cita una mica desastrosa, no? Llavors, la Magda aquí ho porta una mica a l'extrem, no? I a més, parla de llocs, jo recordo que l'estava llegint i pensava, mare de Déu, quina gana que tinc i quines ganes tinc de descobrir aquests restaurants, no? Llavors, és molt divertit, és un llibre per riure, però també destaca molt, no? Ara penso en el de l'Esther Invernón que deia abans, no? El de les amigues, no? La Magda Minguet aquí també, no? Destaca, a part de tota la part aquesta més de conèixer gent, de cites i tal, no? De base, no? El paper important de les amigues, no? De l'amistat. Llavors, també és un llibre curt, també és un llibre... Aquest sí que us el recomano, una cerveseta, no? I que passeu la tarda llegint-lo i disfrutant. Un altre que també, no? Està en aquesta pila i que també és diferent a la resta és La catastròfica visita al zoo, de Joel Dicker. No sé, segurament la majoria coneixeu Joel Dicker. Joel Dicker, així com
no? Jo he parlat d'editorials petites, Joel Dicker, jo crec que és un autor al que no li cal presentació, però Joel Dicker tots el coneixem per llibres de misteri, no? Novel·les de misteri, thrillers. Jo he de dir que Joel Dicker a mi al principi, no? Amb el Harry Quebert i el llibre dels Baltimore i tots aquests em van encantar. O sigui, jo són llibres que... És veritat que l'últim, el d'Alaska Sanders, l'últim de la trilogia aquesta de Harry Quebert, ja no em va agradar tant. I l'últim llibre, el d'un animal salvatge, bueno, a mi no em va agradar. Però aquest, d'entrada, és veritat que pel títol i tal no em va cridar massa l'atenció, però bueno, és un llibre fantàstic. Fantàstic, o sigui, oblideu-vos del Dicker de sempre, oblideu-vos de novel·la de misteri. Es tracta d'una novel·la que l'autor diu que és recomanada perquè la llegi tota la família, diu que està destinada a públic de 7 a 120 anys, i és veritat, jo crec que, com sempre, en aquest tipus de llibres, jo la vaig comparar, quan vaig fer la ressenya, amb les pel·lícules de dibuixos tipus Pixar, no? Que són pel·lícules, que els nens veuran els dibuixos i els agradaran, s'entretindran, i els adults veurem una capa al darrere, no? No sé, en moltes pel·lícules de Pixar jo penso en Up, per exemple, no? Hi ha com molt de drama al principi, i hi ha la història aquesta d'aquell avi, no? I després, a l'última així que vaig veure al cine de dibuixos del revés, no? Recordo que vam veure del revés, la primera, érem quatre adults, no? Que vam veure del revés, i me recordo quan la vam veure pensàvem, bueno, els nens hauran entès unes coses, no? I els adults n'entenem unes altres. Llavors, jo penso que és el que passa amb aquest llibre, no? Aquest llibre està narrat també, igual que el de Piscines que no cubren, no? Per una veu infantil, però per una infantil com molt especial, no? Ens explica, comença, no, la història que han anat al zoo d'excursió amb l'escola i ha passat alguna cosa bueno, no? Un gran desastre, no? Hi ha hagut algú que ha acabat a l'hospital, a la policia i tal. Llavors hi ha uns pares que volen saber què ha passat i estan no? Amenaçant a la seva filla de castigar-la sense postres. Llavors la nena els hi vol explicar, no es va quedar sense postres, evidentment, i els hi vol explicar què ha passat, però per explicar la catastròfica visita al zoo, els explica que abans depenia de la trobada que van fer no sé què, i això depenia de tal, i això depenia de tal. Llavors va com saltant enrere, llavors el llibre comença com per el primer pas que la nena creu que és la causa d'aquesta catastròfica visita al zoo, no? Llavors tot està narrat per la nena, no? I els protagonistes, des de la innocència aquesta infantil, són uns nens que van a una escola especial, no diré per què, ja ho descobrireu vosaltres. Llavors, ells, la seva mestra, no? El mestre de l'altra escola, els nens de l'altra escola, no? Jo penso que al final és un llibre que és molt tendre, que fa reflexionar sobre coses, no? De la vida quotidiana, de com mirem el que és diferent, no? Com us deia, des de la capa més infantil i des de la capa més innocent, a la capa ja més de persones adultes que també, no? Tenim aquest tipus de conducta. És un llibre molt entretingut, jo el vaig llegir pràcticament d'una tirada, com us deia, no? Molt tendre, però també com per pensar-hi una miqueta. Llavors, aquest recomanat per tota la família. I ja estem acabant, me'n queden pocs, de fet no, me'n queda un i prou. L'últim llibre que us vull recomanar el posaria a la mateixa categoria del de la Magda Minguet, una mica, no? De llibres així per riure, per seure i passar l'estona, però és que aquest us diria que, sisplau, agafeu les crispetes, perquè jo vaig parlar-ne, quan el vaig llegir la setmana passada, vaig parlar-ne, me va enviar l'editorial, és de Rosa dels Vents, de Penguin, i el vaig agafar, i jo vaig dir, no?, a l'anterior vídeo, que era un llibre que segurament llegiria aviat, i sí, va ser llegir-lo aquell mateix cap de setmana, i l'hagués llegit una tirada, el que passa que bé, vaig dosificar-me'la en 2 dies perquè estava en una altra lectura més densa i vaig pensar, aquest em vindrà de gust, no? Per desconnectar una miqueta. A veure, és un llibre que jo me l'imagino com una obra de teatre. O sigui, sabeu les típiques obres de teatre de Molix, que ara surt un secret i l'altre diu i a veure qui li diu més grossa? Doncs és aquest llibre. O sigui, jo, quan vaig llegir la sinopsis, ja m'imaginava que passarien cosetes, però és que no m'imaginava tot el que passava. És aquella cosa d'una mica portada a l'absurd, no? Que dius, a veure, t'imagines això a la vida real i dius, i la Núria s'ha colat, no?, amb tot això, però està explicat d'una manera, com us deia, no?, com que sembla més, doncs, posar una obra de teatre, una pel·lícula, no?, una cosa d'aquestes que mirem per entretenir-nos, no? Sí que és veritat que ens fa pensar una mica, de vegades, no?, com els secrets que tenim, que siguin secrets bèsties, no?, com els de la novel·la, però sí com de vegades, no?, coses que no hem explicat, que amaguem, que tal, no?, acaben com enterbolint certes relacions, no?, i que quan les parlem ens traiem un pes de sobre. Ara, aquí comença tot, no?, la Blanca, que té 44 anys, l'edat que tinc jo, convida la Txell, com em dic jo, que aquí hi havia moltes referències a mi només a la sinopsis, i el Roger, que és la parella de la Txell,
a sopar el dia del seu aniversari, el dia que fa 44 anys, i també amb els seus fills, no? La filla de la Blanca és mare soltera, té una filla que es diu Paula, i el Pol i l'Eric, que són els fills de la parella, de la Txell i el Roger. La Paula i el Pol són parella, estan estudiant infermeria, i es troben tots a la casa amb una sèrie de coses, no? De secrets, que van sortint a la llum, no? Jo he de dir que al principi el personatge de la Txell m'ha semblat, odiosa, no? El següent. Després és veritat que passen tantes coses que al final jo ja era com, ai, mare de Déu, jo crec, ja li vaig dir a la Núria, el dia que parlava amb ella per Instagram, li vaig dir, sisplau, hi ha hagut un moment de la novel·la que pensava que sortiria algú parlant de mi, o sigui, hi ha com el punt aquest portat a l'absurd, no? De salseo una mica així familiar, no? De poble, de xafarderia de poble també, no? Que també surt una mica a la part aquesta. El llibre està ambientat a Sant Hilari, i llavors, és un poble, no? I el poble es parla, però és com que un secret d'una persona va encadenant que l'altre digui una altra cosa, que l'altre digui, i al final dius, no sé, aparteu els ganivets perquè algú prendrà mal, no? És una novel·la, jo m'he passat superbé llegint-la, jo us la recomano perquè, ja et dic, juntament amb la de la Magda Minguet, són llibres que és passar-ho bé, no? Llegint, llavors, a veure, ja per Instagram m'heu preguntat uns quants, què tal aquest llibre, perquè em sembla que em vindrà bé per l'època que estic i tal. A mi m'ha anat de conya llegir-lo, o sigui, jo li vaig donar 4 estrelles al moment que vaig llegir, la setmana passat, li hagués pogut donar 10 sobre 5, però ja no m'estic... Jo, les puntuacions de les novel·les per mi són molt subjectives, i en aquest cas és el bé que m'ho vaig passar llegint-la, i realment és que m'ho vaig passar molt bé, és que la veritat jo la veig com una obra de teatre, com una pel·lícula, com alguna així com no? Visualitzar-ho, no? Més enllà de llegir-ho. Us el recomano molt, i amb aquest acabo les recomanacions per l'estiu. Ja us faré un vídeo de thrillers més endavant també, perquè són novel·les així més addictives per l'estiu, i us aniré explicant també els llibres que vaig llegint jo durant les vacances. Si us ha agradat, digueu-m'ho, comenteu-me, subscriviu-vos per estar, no? Subscriviu-vos al canal per estar al dia de les novetats que vaig publicant, i ens veiem la setmana que ve en un altre vídeo.